Hola, demà marxem a fer la ruta del Tigre i us volia ensenyar què és el que m'enduré de viatge. Això que veieu és la motxilla grossa on anirà tot a dintre. És gran perquè hi càpiga tot, però prou petita per no haver de facturar en els aeroports. A més d'aquesta motxilla grossa, doncs també ens endurem una motxilla més petita per fer excursions d'un dia o dos, un sac de dormir per si en algun moment passem fred o estem a casa d'algú i necessitem alguna amb què tapar-nos, unes xancles, unes sabates o bambes, hi haurà la jaqueta que és impermeable, un jersei, 6 samarretes, roba interior, estris de neteja. Tenim llavors 3 pantalons, uns són llargs, un banyador, una tovallola, la càmera, un portaampolles, un cinturó, un rotllo de paper de vàter, mai se sap, un parell de bosses de plàstic de sobres, 2 llibres de lectura per als moments de trajectes llargs i totes aquestes coses, llegir una estona, un parell de moneders per portar monedes, passaport, la cartera, un parell de bolis, llibretes per escriure, això és un disc dur portàtil per guardar les fotos i els vídeos, un llibret de frases en xinès, la cartilla de vacunació, la cartilla de submarinisme, un pot de xutxes que m'ha regalat la meva germana, un candau, un lladre per posar-hi 3 endolls i uns auriculars per poder parlar per l'Skype aquest estiu. Faltaria el mòbil que s'està carregant i alguns documents per imprimir, còpies del passaport i 4 coses més. Doncs ja està.